Que maca l'Urchatero, que bé s'ha mogut André Gómez. La passada enrere, Luisito, el xut, gol, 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 el sentit comú de Luisito ha fet que la pilota que la venia per banda d'André Gómez amb l'interior col·loqués la pilota de forma magistral i barraca de l'uruguayo. Quina seca de Luisito, gol del Barça al minut 14, Barça 1, Las Palmas 0. Ojo que se viene Arda para Rafinha dins l'àrea, la centrada, Rafinha, se li escapa Varas, Messi, gol, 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 Leo Messi, la pilota que se li ha escapat a Varas i el petit, el més llest de la classe ha aparegut allà, veu la pilota, Iñak, barraca de Messi, gol de Messi, gol, gol, show, gol de Messi, gol del Barça, gol, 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 gol del Barça, gol del Barça, gol, gol, show, gol del Barça, gol de Messi, gol, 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 show, gol del Barça. Hem d'assajar, però val el gol de Messi, gol del Barça. Minut 7 de la segona part. Ojo que se viene Arda per Rafinha dins l'àrea, la centrada, Rafinha, se li escapa Varas, Messi, gol, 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 show gol, show gol, show gol, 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 gol de Leo Messi, la pilota que se li ha escapat a Varas i el petit, el més llest de la classe ha aparegut allà, veu la pilota, Iñak, barraca de Messi, gol de Messi, gol, gol, show, gol de Messi, gol del Barça, gol, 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 gol del Barça, gol del Barça, gol, gol, show, gol del Barça, gol de Messi, gol, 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 show, gol del Barça. Hem d'assajar, però val el gol de Messi, gol del Barça. Minut 7 de la segona part. Rafinha per dins, Rafinha per Luisito, Luisito, el xut de Luis. Gol de l'Uruguayo, gol de Suárez, gol, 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 show, gol de Suárez, gol del Barça, gol, gol, show, gol de Suárez, gol de Suárez, gol, gol, show, gol de Suárez, gol del Barça, gol, gol, show, gol del Barça, gol del Barça, gol de Luisito, ara sí, minut 12 de la segona part, Barça 3, Las Palmas 0. Luisito encara, Luisito, Varas, Arda, barraca! Barraca, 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 show gol, barraca, show gol, barraca, show gol, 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 gol d'Arda, gol d'Arda, gol d'Arda, gol d'Arda.
Turan. Gol d'Arda, gol d'Arda, gol d'Arda, gol d'Arda, gol d'Arda, gol de Turan. Minut 14 de la segona part. El Barça que es deixa anar. Festival al Camp Nou. Barça 4, Las Palmas 0. Dins l'àrea, Paquito fa la centrada per Aleix, el xut d'Aleix, gol, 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 Show gol, show gol, show gol, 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 gol d'Aleix Vidal, Aleix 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 Vidal. Gol d'Aleix Vidal, emocionat pel gol, celebra com el que més, el que acaba de marcar. Serà l'inici d'un nou Aleix Vidal. Gol del Barça, que diu... Y yo se la pasé, le gustó, la tiró y Aleix marcó. Ahí leemos. Y el Barça está para un reggaetón lento. De esos show goles que no se marcan hace tiempo. Oh! Minut 35 de la segona part. Reprovem a Paula també. Bravíssim. Gol d'Aleix. Barça 5, Las Palmas 0.